És que estem parlant de Shakespeare, és que estem parlant de Chekhov, és que estem parlant d'Ibsen i estem parlant de Lorca. I l'hem de fer. I l'hem de fer molt. I més l'hem de fer des d'aquesta llibertat, que és tractar amb un clàssic. No li hem de ser fidels. És a dir, ell és fidel a nosaltres en tant que ell és capaç de parlar de la nostra realitat. Per tant, igual que podem fer un Shakespeare amb pistoles, també hem de poder fer un Lorca on, d'alguna manera, li demanem a l'espectador una certa distància poètica i la capacitat de... Bueno, doncs el mateix que els anglesos fan amb Shakespeare, no? De tallar-lo, de reduir-lo, de jugar-lo, d'utilitzar-lo com una eina poètica, i segueix sent Shakespeare. Nosaltres ho hem de fer. Nosaltres, dic Projecte Ingenu, però dic tot el sector teatral, ho ha de fer amb Lorca. És a dir, perquè està en aquest nivell, i perquè si no, no s'entén. És a dir, si no l'intervens, no s'entén. Està allí contextualitzat, con sus lavanderas, sus cositas de los años 20 y de los años 30, su Andalucía con sus cosas, i ja està. I allí és inòcul. No ha de ser inòcul Lorca. Lorca ha de ser, pam, ens ha de fotre bufetades. I tu quan llegeixes la poesia de Lorca, i tu quan llegeixes el Lorca persona, o sigui, ja, ara, a dia d'avui seguiria sent modern. O sigui, a dia d'avui ens estaria dient coses que ara mateix, amb Vox i amb tota la patuleia, els estaria girant la cara del revés a tots. De què collons estem fotent, de quina manca de capacitat de lloar i d'entendre el sentir antropològic de la gent. Tot ens fotria del revés a tots, perquè ja era un personatge tremendament modern en la seva època, no? I llavors, un clàssic és això. M'explico? Un clàssic no és un text antic. No, un text antic és un text antic i pot ser molt bo. I un text antic pot ser fins i tot que aguanti que el modernitzem, però no, un clàssic és això. Un clàssic és allò que defineix la identitat humana d'una societat. I Lorca és això, i ho necessitem fer. Necessitem recordar-li a la gent jove que aquest tio el van matar per ser massa modern. I necessitem dir-li a la gent jove que no oblideu, perquè si no la història se repetirà. I necessitem proclamar-ho a 4 vents.